El metro i el tramvia han sumat beneficis a la vida en la ciutat de València, de millora de la connectivitat entre els barris i de la ciutat amb la seva àrea metropolitana, en la seva contribució a una mobilitat més sostenible, de comoditat, d'alternativa al transport privat, sense oblidar la regeneració urbanística que ha acompanyat la seva expansió. Les noves línies de ferrocarrils de la Generalitat han servit per acostar els valencians, per a fer de la nostra una ciutat més permeable, més cap i casal i amb més usuaris del transport públic. Però a més d'un sistema de transport, ha sigut i ha de continuar sent-ho, encara més en el futur, un element fonamental de vertebració i cohesió metropolitana que posa molt a pocs minuts de viatge de distància entre el centre de València, Mislata, Quart, Manises, Burjassot o Alboraia. A més de recordar estos 30 anys amb els seus indubtables avanços per a dotar a València i la seva àrea metropolitana d'una xarxa de transport moderna i sostenible, hem de mirar cap avant, perquè en molt menys temps, de la mà de ferrocarrils de la Generalitat, arriben nous èxits en forma d'infraestructures de mobilitat que necessitem, com eixa T2 que s'endinsa en el cor de la ciutat. Fa molt poc de temps que hem constituït l'Autoritat Metropolitana del Transport per a coordinar i unificar la mobilitat de 1,7 milions d'habitants de València i 60 municipis del seu entorn urbà. Un naixement que anava acompanyat de la reivindicació a l'Estat de 36 milions d'euros que els pressupostos generals de l'Estat per a rebre el mateix tracte que Madrid, Barcelona i altres ciutats i poder millorar i fer viable els nostres projectes de mobilitat. Y este sí que es el claro ejemplo del tren, Política y con la gestión diaria del personal de ferrocarril de la Generalitat Valenciana. Además de animarnos a continuar luchando por el futuro con igual ahínco que se hizo en...
En tercer lugar, y no menos iniciado, la conexión entre las líneas del norte y las del sur. Sí, de eso. A continuación... ...celebre en que conmemorem els primers 30 anys de Ferrocarrils de la Generalitat. La Sanitat Express van ser les primeres grans... Muy bien.